I quin serà a partir d'ara el seu objectiu? Està clar, no? L'alcaldia de Lleida, perquè si no, evidentment, perquè no es presenta. Se pot fer de moltes maneres, la d'anar a l'alcaldia de Lleida, no? Per a mi, l'important és parlar amb les persones. Vull dir, jo vull ser la veu de les persones a l'Ajuntament de Lleida. De fet, el seu programa electoral estarà basat en les aportacions i les demandes que facin els ciutadans i ciutadanes de Lleida i a través d'aquestes demandes, aquestes moltes de lleis plasmaran en el que serà el programa electoral, no? I per això dic que deixar el gimnàs. Vull dir, tinc una tasca de caminar per tota Lleida, si vull fer-ho així, que realment és com ho vull fer, perquè jo veig que la gent està molt desil·lusionada, la gent pensa que això no es pot arreglar, i això es pot arreglar perquè nosaltres ja ho vam fer una vegada, això abans estava molt mal amb el Felipe González i nosaltres ja ho vam arreglar, però jo crec que s'ha d'arreglar no com nosaltres vulguem, s'ha d'arreglar com la gent vulgui. I per fer això, jo crec que és molt important que tinguin confiança en mi, que em coneguin, que estiguin proper a mi la gent, i jo penso anar pels carrers i quan me trobi a qualsevol, que em trobi, perquè jo no seleccionaré 1.000 persones, no, jo el que em trobi. I aquestes persones m'aproparé i les diré, hola, soc Imma Manso, en què te puc ajudar des de l'alcaldia de Lleida? Simplement això, tomaré nota de totes les coses que aquestes persones em diguin i una vegada hagi pres nota, parlaré amb experts. Perquè, clar, el que jo no vull és crear falses esperances, perquè hi ha gent que ho està passant molt malament i se li han creat moltes falses esperances. Jo analitzaré la situació amb experts, miraré si es pot arreglar. Si es pot arreglar, ho ficarà al programa, però si no es pot arreglar, perquè hi ha coses que no es poden fer, en aquest cas no ho ficaré.